A continuació, pel grup parlamentari republicà, té la paraula el diputat Francesc Viaplana. Moltes gràcies, president, consellers, consellera, diputats i diputades. Avui és la meva primera intervenció des d'aquest faristol. Per tant, permetin-me que les meves primeres paraules siguin de suport als presos polítics, als exiliats i represaliats, així com per denunciar l'estat espanyol per aquesta injustícia i la seva falta de democràcia. Pel que fa a la moció que estem debatent, hi vagi per endavant que el nostre grup donarà suport a la seva totalitat. Al primer punt, en què es demana la defensa de les competències de la Generalitat respecte a la seguretat ciutadana i la professionalitat del cos de Mossos d'Esquadra en la seva tasca de control de l'ordre públic, així com al segon punt, en què es manifesta el suport al cos de Mossos d'Esquadra i al cos de bombers, en una altra situació podrien semblar uns punts de tràmit. Però al nostre entendre, aquests dos punts són tan importants com la resta, ja que, com vostè mateix va dir a la seva interpel·lació, els Mossos d'Esquadra i els bombers de la Generalitat són una estructura fonamental i estan en el punt de mira. I justament per això és fonamental que des del Parlament, seu de la sobirania de tot el poble de Catalunya, manifestem suport als nostres cossos de seguretat. Referent al tercer punt, que és en el que es detalla aquest suport, el Govern ha anunciat la voluntat de convocar en breu una nova promoció de 750 Mossos i 250 bombers per fer front a la reducció d'efectius que s'acumulen els darrers anys. La negociació amb els representants sindicals dels Mossos i bombers avança en la bona direcció, però no està tancada. I per això crec que hem de ser curosos i que no sigui per les intervencions parlamentàries que s'estropin. Pel que fa als bombers, la proposta d'acord presentada pel Departament d'Interior al grup de treball de negociació i que està pendent de resposta parteix del reconeixement de les mancances del cos, tanmateix com no podia ser d'una altra manera, i té com a objectiu la normalització de la situació del cos de bombers d'aquí a l'any 2022 mitjançant l'ingrés de 1.000 nous efectius, així com la implementació d'altres millores de caire organitzatiu i laboral i també de la renovació del vestuari, els equipaments, el parc mòbil i les infraestructures. Entenem que aquesta proposta és el resultat del treball conjunt de tots els negociadors, tant dels representants del Departament d'Interior com de les organitzacions sindicals dels bombers, amb la voluntat compartida de superar una etapa de gestió complexa i recuperar estàndards de qualitat en les instal·lacions i els equipaments que, juntament amb els recursos humans, són els elements imprescindibles per poder exercir la tasca que desenvolupa el cos. Pel que fa al cos de Mossos d'Esquadra, el passat mes de setembre, els representants sindicals van proposar una proposta conjunta amb 15 reivindicacions. Quan fem el seguiment de les negociacions, veiem que s'ha avançat en la majoria d'aquestes, ja que 12 dels 15 punts ja estan resolts o estan en vies de resolució. Hi ha 3 punts: la participació en la Mesa General de Funció Pública, la recuperació dels fons d'acció social i la recuperació dels vals menjador, que no depenen directament d'Interior i que s'està a l'espera de la negociació que els sindicats fan a la Mesa General de la Funció Pública. A més, la setmana passada els representants sindicals van incorporar un nou punt, reclamant l'equiparació de les condicions laborals amb el cos de bombers funcionaris, i el Departament ha expressat la seva voluntat de treballar per assolir aquest objectiu en totes aquelles condicions que siguin homologables entre els cossos de bombers i Mossos. Mirin, jo sóc un diputat novell. En aquests mesos de legislatura que portem he après molt de tots vostès, ja que crec que sempre es pot aprendre de tothom. Diputat Noet, tant avui com la interpel·lació de la setmana passada és de les que s'agraeixen, pel seu to i la manera de defensar els seus arguments. Ara bé, amb la meva curta experiència parlamentària, permetin-me compartir una reflexió. Jo de ben petit vaig aprendre que per regar els camps cal fer una bona gestió, que traduït al camp vol dir netejar i conservar el reg per tal que l'aigua arribi amb tot el caudal possible. I després respectar les hores d'aigua que cadascú té assignades, ja que si s'obren tots els estoladors al mateix temps, el reg queda eixut i els que estan més avall es queden sense aigua. Aquesta història de com regar en la gestió pública es pot equiparar a la bona planificació i execució d'un pressupost. Per aquest motiu, crec que seria una bona praxis que les mocions anessin acompanyades d'una proposta pressupostària, és a dir, especificar d'on surten els recursos. Vostè la setmana passada demanava que el govern fes un sobreesforç per solucionar la problemàtica que estem debatent, i jo comparteixo aquesta demanda. Però al mateix temps també desitjo que s'incrementin els recursos per educació, per sanitat,
per l'accés a les telecomunicacions des de tots els pobles del país, perquè tothom pugui arribar a casa seva sense jugar-se la vida en una carretera de titularitat municipal, perquè la pagesia de muntanya pugui continuar la seva activitat, etc, etc, etc. És a dir, desitjo que puguem aprovar un pressupost per poder donar solució a tantes i tantes problemàtiques com tenim al nostre país. I per fer-ho, estic segur que tots i totes actuarem amb responsabilitat. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Viaplana.